Arribada del primer tren que finalitza el seu recorregut en aquesta estació. El segon ja serà per la tarda. I aquí tenim una 447 PMR i amb seients de visita curta. Arribaran guapo. És a dir, amb un bon pandero, com es diu vulgarment. I això és tot des d'aquí l'estació de Ribes de Freser. Fins a la propera. Adéu-siau.